Doncs la veritat és que és una oportunitat extraordinària per promocionar el vòlei de platja, un dels esports que està creixent més a Catalunya i a més que és molt espectacular, molt fresc i que ens donarà molta distracció durant aquest estiu. Començarem a Mataró i acabarem a la final a Cambrils i és un orgull i una satisfacció presentar novament el Campionat de Catalunya Beach Català Volley Tour. Doncs sí, efectivament, ja portem gairebé 5 anys amb aquesta gran família i la veritat és que volem seguir apostant per aquest esport tan igualitari i realment de treball en equip, que és uns valors que compartim a Beach Català. És tot un honor i un plaer poder tornar a recuperar aquest inici de competició i que sigui a Mataró. Al mateix temps nosaltres també per potenciar el vòlei el que farem és durant el matí del dissabte portar a les escoles i fer vòlei escolar, vincular la part de l'esport escolar amb la part del federat. Respecte a la visibilitat mediàtica, la incorporació de la plataforma Esport Plus, que ens donarà una major cobertura fins i tot a nivell internacional. Són els grans reptes d'aquesta nova edició, que a més es sumarà també a Esport 3, com ja és habitual, soci col·laborador nostre. Bueno, és que Esport Plus s'ha convertit ja de facto en el calar de l'esport base català, on podem trobar tota la programació de les categories, diguem-ne, de promoció i les més importants, com és en aquest cas el beach català. No només del futbol, que ja estem acostumats a veure el futbol a la televisió, sinó de tots els esports, i aquesta és la pluralitat, aquesta és la força, i aquest és el lideratge que està agafant Esport Plus.